Atropellament mortal a la Nacional 260 a 1:15 PM, pel seu pas per a la vall de Bianya a prop de la rotonda de la Canya a Sant Joan les Fonts. Un camió cisterna ha atropellat mortalment a Francisco de més de 80 anys d'edat. Al lloc dels fets s'han desplaçat unitats dels Mossos i del SEM. Malgrat que les causes de l'accident es desconeixen, segons testimonis, la víctima s'hauria desmaiat travessant el pas de vianants.